ja per a l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Avui, com ja els havíem anunciat, tenim els nostres platós, el senyor Jordi Jordán, alcalde de Tortosa, a qui donem la benvinguda. Senyor Jordán, ben tornat, moltes gràcies. Moltes gràcies a un plaer, com sempre. Avui eh, volem començar amb una bona notícia, just, tot just ho acabem de veure fa uns moments als nostres informatius. Ahir coneixíem que Can collirà acollirà una inversió de 15 milions d'euros destinada a posar en marxa una planta de biogàs eh, a través de purins i de restes vegetals. En definitiva, una, un anunci, una bona notícia no, per al municipi. Sí, la veritat és que és una bona notícia perquè generarem no, nova activitat econòmica. Estem parlant d'una nova inversió de 15-20 milions d'euros, aproximadament, que també generarà 40 llocs de treballs mentre es faci la seva construcció i després una trentena de fixes i també el important és que aquesta nova implantació el que permetrà és gestionar millor tots els residus que a hores d'ara no se generen des de la ramaderia, sobretot no, de les granges, al nostre territori, perquè el que farà serà convertir-los en energia renovable 100%, en gas biometà, i per tant d'esta manera eh, acabarem també un cicle no?, que ara eh, se quedava a cadascuna de les granges. Per tant és un projecte que va en torn no?, a l'economia circular i per tant a la sostenibilitat. És cert que ara estem pendents de tots els permisos per part del Departament d'Acció eh, Climàtica de la Generalitat de Catalunya i si finalment eh, ja no? llum verda en aquest sentit, pues, esta nova inversió es podrà ser realitat en els propers anys. Mm -hmm. Se tracta de, de fer una virtut d'un problema, perquè al final les dejeccions eh, ramaderes per el, per el, el mateix propietari no? de la granja, sigui avícola, sigui porcina, és un problema que ha de tindre una sortida i, a més a més, una sortida sostenible. Clar, eh, cada vegada eh, les normatives no? i tota la situació ambiental fa que s'hagi de donar resposta no? a tots aquests reptes. Estem parlant de granges que avui dia ja existeixen a les nostres comarques i precisament el que ha fet aquesta empresa ja és signar eh, tota una sèrie d'acords en moltes d'aquestes granges per a que precisament eh, puguen gestionar no? estos residus que a hores d'ara eh, pues, se fa d'una manera no tan sostenible, a vegades no? en perill de contaminació d'aquífers, també generant males olors al voltant de totes aquestes granges perquè són residus que estan a l'aire lliure i, en canvi, en plantes no, d'aquest tipus, aquests residus estan sempre tancats des d'un punt de vista hermètic i, a més a més, es genera aquest no, nou gas eh, ecològic i 100% renovable. És, eh, una, és una manera no, de transformar l'energia eh, que s'està implantant sobretot a Europa, als països nòrdics, a França, i que entenem que si la Generalitat dona, acaba, dona finalment perdó, el permís es pues, eh, podrà tirar endavant i avançarem pues, també en sobirania energètica. Sobretot recordem que a Europa estem depenent del gas eh, de Rússia o també d'Àfrica i per tant a partir no, d'esta d'aquest tipus d'implantacions estratègiques també tindrem no, gas propi, resolen problemes com és els eh, que tenim ja a hores d'ara no, en les granges eh, existents. Uh -huh. En definitiva, una inversió entre 15 i 20 milions d'euros a Camp Redó i que suposarà una ocupació de 40 eh, l està, l està, l està, l està. llocs de feina eh, mentre s'estigui construint la planta i de 30 llocs de feina eh, ja estables, fixes, eh, quan estigui en ple funcionament. Alcalde, una altra qüestió d'actualitat és que demà divendres el ple de la Diputació de Tarragona ha d'aprovar una modificació de crèdit per tal d'implementar una partida de 950.000 euros destinada a l'ampliació del, del Teatre Auditori Felip Pedrell. Eh, bé, suposo que també és una gran notícia, no? Bé, és una notícia que ja vam explicar en el seu dia. Si vostè se'n recorda, fa un mes aproximadament, vam explicar que aquesta subvenció de 950.000 euros que teníem acordada l'any 2023 s'acabaria passant a l'any 2024 i és el que finalment no eh, ha succeït i, per tant, demà al ple de la Diputació s'aprovarà novament aquesta subvenció una subvenció que també eh, la millorarem des del punt de vista en concret no, del que demanarem per a poder millorar el nostre Teatre Auditori Felip Pedrell i, per tant, juntament amb aquests recursos, més també els recursos que tenim no, del Govern Central de l'Estat, eh, en breu, en uns dies, esperem poder iniciar les obres i, per tant, per una banda, millorar el que és l'actual eh, sala principal de l'auditori, també posant la climatització, que és una de les reclamacions tant a l'hivern com a l'estiu, perquè no eh, està funcionant de manera correcta, com a la vegada també ampliar no?, en una tercera sala i també tota l'entrada en un nou hall, una cafeteria, que el que farà serà que aquest equipament eh, pues, guanyi moltíssim i que, per tant, pues, pugui també generar no?, més eh, activitats des del punt de vista cultural. Per tant, podem dir que aquesta subvenció no s'ha perdut. No, no es va perdre mai, ja ho vam explicar. Se va desistir en el seu moment, però perquè s'havia pactat que es passaria l'any 2024. Per tant, aquells que van dir que s'havia perdut, eh, únicament per intoxicar, doncs avui una vegada més, no? com està passant en moltes de les coses que s'han anat dient, eh, se demostra que era fals i que, per tant, aquests eh, recursos eh, continuen. També, per exemple, es va dir en el seu dia que no posaríem càmeres al carrer Sant Blai eh, perquè hi havia algun altre partit polític que ens havia demanat que no ho féssim, una altra mentida, perquè avui dia la gent pot veure no, que s'han instal·lat les càmeres al centre de la nostra ciutat. Per tant, bueno, en... cadascú va en la seva línia, alguns intoxiquen, mentixen, a tres governem, treballem i anem tirant endavant la ciutat. És ara que diu el carrer Sant Blai, eh, tot just fa un parell de dies teníem la celebració de Sant Jordi, que en com a novetat, ha, ha... ha presentat no?, este eix age entre la plaça de l'Àngel, la plaça Agustí i Queralt. Quina valoració en fa? No sé si va tindre ocasió de passejar aquells per... dies. Doncs la veritat, evidentment que vaig passejar i vaig estar molt de, molt de temps i la veritat és que la gent està molt contenta, sobretot pel canvi de model, sobretot per la situació els stands dels partits polítics, no? Uh -huh. És a dir, anteriorment, no, els partits polítics estaven situats eh a, a, al centre i semblava moltes vegades que més que la festa, no, de Sant Jordi dels llibres de la Rosa fos la festa, no, dels partits eh, polítics i el nou govern el que vam considerar és que, evidentment, els partits polítics també tenen no, dret a sortir aquest dia, com surten altres entitats, però no reservar-los l'espai central. Nosaltres, a la plaça de l'Àngel, que és l'espai central d'aquest circuit, vam voler situar els autors que anaven no, a signar els llibres i la veritat és que les valoracions de la ciutadania a peu de carrer és que ens felicitaven perquè dies per a fer política n'hi ha molts i monopolitzar no, Sant Jordi Eh, no era el més adequat. Per tant, la valoració és positiva en aquest sentit i també perquè va haver molta participació. Molta gent, eh? La veritat és que, tot i que feia un dia, no? en quant a temps, no molt agradable, eh, la ciutat va estar plena de vida, se van desbordar totes les previsions, hi havia moments que era difícil no? poder caminar eh, per tots aquests eh, carrerons no? del centre comercial i, per tant, la valoració és eh, molt positiva i, per tant, esperem no? que l'any que ve eh, poguéssim continuar en aquesta línia. Uh -huh. eh, el dia 19 d'aquest mes es eh, va, va dur a terme el ple extraordinari, que per cert va durar pràcticament 4 hores, 4 hores i mitja, pràcticament, per a parlar de la situació econòmica de l'Hospital de la Santa Creu. Li pregunto directament, alcalde, quina és la situació a dia d'avui i de l'hospital i quines possibles solucions s'estan treballant des del govern municipal? Ho vam repetir per activa i per passiva. El primer que nosaltres vam voler ser va ser transparents, perquè això no havia passat mai. És a dir, explicar quina és la situació econòmica no, real tant de l'Hospital de la Santa Creu com de la residència eh, de gent gran que hi ha al mateix eh, edifici. I, per tant, eh, en lloc no, de, de dir que no passa res, de que tot és meravellós, doncs han volgut explicar no, a la ciutadania també no, els propis treballadors i treballadors del centre quina és la solució, quina és la situació, perdó. A partir d'aquí, solucions, eh, ho hem dit de manera reiterada, n'hi han tres. Per una banda, aconseguir un millor finançament, és cert, eh, ja vam aconseguir ara mig milió més d'euros eh, a aquest últim any, però en això tampoc és, és eh, suficient. Per una altra banda, una altra línia de treball és aconseguir eh, més serveis en aquest hospital, que a la vegada ens eh, puguen generar també més ingressos, i en això s'està treballant també conjuntament no?, amb la Generalitat de Catalunya. I, en tercer lloc, gestionar millor els no?, recursos eh, que tenim en aquests moments. I, com a exemple, vam posar eh, la possibilitat d'internalitzar la bugaderia. No? La bugaderia uh -huh. que dona servei en aquest centre eh, està externalitzada. Ara s'ha acabat el contracte i el que podem fer és tornar a externalitzar-la. I, per tant, que hi hagi un concurs i que guanyi l'empresa que hagi de guanyar, però també una altra de les opcions és fer el servei no? directament a otros, i si ho fem així, en els diversos estudis que han fet arribar no? des de la gerència, eh, pues hi ha una possibilitat no? d'estalviar eh, diners. Eh, el primer any, aproximadament uns 300.000 euros, i a partir del segon, eh, mig milió d'euros. Per tant, les línies d'actuació són aquestes. Més finançament, més serveis, que a la vegada generen també més recursos econòmics i fer les coses millor des d'un punt de vista de, de gestió. Mm. De cada gent que ara mateix ens està veient, eh, quin és el missatge com a alcalde de Tortosa que vol eh, transmetre, en aquest cas, tant a treballadors com també a la resta de la ciutadania. El missatge és el que hem transmès des del primer dia, un missatge de tranquil·litat, així ho hem explicat als no, treballadors a través del comitè no, de que ja allà a l'hospital i a la residència m'he reunit diverses vegades. Els ho hem dit que sempre el nostre objectiu és garantir tots els llocs de treball, garantir també no, la qualitat d'aquest centre tan important per a, no només Tortosa, sinó per al conjunt de les Terres de l'Ebre i que també l'important no és que ho féssim, ho treballéssim de manera conjunta amb la Generalitat, tant amb, tant amb el Departament de Salut com amb el de, de Drets Socials, que al final són els proveïdors eh, d'aquest centre. A partir d'aquí, en este... La línia estem treballant i a poc a poc i de manera progressiva, com també sempre hem dit, anirem millorant no, la situació de desequilibri que evidentment ens eh, hem trobat. Això, si no va esclatar abans, va ser perquè precisament en aquests últims anys eh, van hi haver aportacions extraordinàries eh, per la situació Covid, perquè aquest centre va ser un centre eh, Covid i llavors la Generalitat, a tots els hospitals de Catalunya que van ser centre Covid, va fer unes aportacions extraordinàries. Si aquestes aportacions extraordinàries d'aquests últims dos anys no haguessin arribat, aquesta situació que ara ens hem trobat ja hagués esclatat eh, anys anteriors. Per tant, eh, els problemes solucions, els problemes transparents, i en aquesta línia anem eh, treballant i fent-ho de manera conjunta amb la Generalitat. És cert que ara eh, estem en un període electoral i que, per tant, a l'altra banda, en aquest cas, no, el Departament de Salut i de Drets Socials no sabem eh, qui hi haurà, però jo estic convençut que hi hagués qui hi hagués, siguin els mateixos o siguin uns altres, eh, anirem tots en aquesta línia de millorar aquest no, centre tan important a la nostra ciutat. Mm. Per tant, un missatge de tranquil·litat, tant pel que fa als jocs de feina com també als serveis, que fins i tot podrien augmentar, que dona l'Hospital de la Santa Creu de Jesús. Fa uns moments, senyor Jordà, parlàvem de Sant Jordi, una celebració molt bonica i que va omplir la ciutat de, de, de bullici, no? d'activitat. I estem ja a les portes, com aquell que diu, d'una altra gran cita, una de les cites més importants de l'any, que és Expo Ebre. A dia d'avui suposo que pràcticament tot a punt ja, no? Sí, la veritat és que està tot a punt. Eh, Celebrem enguany ExpoEbre de l'1 al 5 de maig. Eh, normalment no l'1 de maig sempre eh, forma part de la Fira ExpoEbre. Enguany cau el dimecres i l'opció que hem decidit és fer la Fira no, de l'1 al 5 de maig. Això vol dir que tindrà un dia més que alguna vegada havia passat no? al llarg de tota la història. És eh, l'aparador no? econòmic de les Terres de l'Ebre. Enguany, a més a més, eh, l'hem dedicat a la sostenibilitat, a l'Agenda 2030 de les Nacions Unides. També hem aconseguit una subvenció, en aquest cas extraordinària, de 100.000 euros de la Diputació per a poder eh, donar-li també tot aquest este sentit. I, per tant, jo espero que també sigui, eh, com tots els anys, un èxit, però que també enguany, sobretot, poséssim no, en valor eh, totes aquelles empreses que n'hi ha moltes del territori i que la gent no és conscient que precisament estan treballant d'acord o en la línia dels diferents objectius de desenvolupament no, de l'Agenda 2030. A vegades això de l'Agenda 2030 sembla que només és una qüestió mediambiental, ho és, però també, eh, per exemple, no, una de les qüestions importants és pues, totes aquelles empreses en responsabilitat social que tenen arrelament al no, territori, que impulsen les noves tecnologies, que evidentment també ho fan de manera sostenible, i aquí al nostre territori n'hi ha moltes i voldrem en aquest sentit no? donar protagonisme a, a totes elles. També enguany el Fòrum Econòmic eh, de les Terres de l'Ebre Han volgut que se celebre dins del context de la Fira Expo Ebre perquè entenem que és una manera de retroalimentar-se els dos esdeveniments. Per una banda, la pròpia Fira en este fòrum no?, que tindrà lloc allà i el propi fòrum no?, en un context d'una Fira que al final és de desenvolupament també econòmic i per tant està ja tot eh, preparat en tots els diferents espais no?, que hi ha, l'Ebre que està tot relacionat amb no?, les noves tecnologies. També tindrem demostracions de tecnologia 4D, que és l'última tecnologia, que també les hem d'apropar no? evidentment al nostre territori. Hi ha tot l'espai dedicat a l'Ebre Ambient, que per tant no? dona també importància a la sostenibilitat. Hi ha tot l'apartat la, dedicat a, a les bodes, a les celebracions, l'espai Test and Fashion, que és tot aquest espai també no? al voltant de la gastronomia. Molta oferta de concerts, també, sobretot tot, no, l'actuació de Pepet i Marieta, este grup d'ullocona, però que ja està reconegut a àmbit català, o també los inhumanos, un concert, no, mm -hmm. que es portarà el divendres 3 i que estem convençuts que farà que molta gent vingui a Tortosa. Per tant, tot preparat per a que la setmana que ve puguésem començar aquesta edició especial d'Expoebre. Especial i moltes novetats, comencem per este dia de mes que hi haurà Expoebre i tot el ventall d'activitats activitats lligades a la sostenibilitat i a l'economia però també amb l'oci que ara vostè ens estava, ens estava comentant. Per cert, comentar una, això de la subvenció extra de 100.000 euros de la Diputació de Tarragona, una Diputació de Tarragona que pel que fa a Tortosa, pel que fa a les Terres de l'Ebre, ha canviat de seu, ara està al Palau, en fi, a la seu de la comunitat de, de Regants. Com, com valora el fet que estiguin allà, de moment? Bé, ells estaven a un edifici lloguer, al carrer Moncada. Aquest edifici va tindre uns problemes estructurals, llavors de manera provisional finalment no han trobat aquest altre espai també al que és el nucli antic. Des de l'Ajuntament sempre els havíem traslladat no, la idea de que allà on se traslladesen havia de ser el nucli antic. Així ho hem fet de manera provisional i ara el que nosaltres també hem reclamat i continuem treballant és que tant de bo no puguem trobar un altre lloc per a sempre que no sigui de lloguer i també en aquesta línia que pugui ser el nucli antic. Això no s'ha no aconseguit mai eh, en aquests eh, últims eh, anys de democràcia en tot cas esperem no? que això realment sigui possible, però la valoració de que ara, com a mínim, ja estiguen situats al nucli antic també és positiva i continuarem treballant per a que realment puguen tindre una seu no? de propietat al que és la, la ciutat de Tortosa i sobretot a la part antiga. El que vostè pugui saber, eh, no s'han tancat en banda a, a fer este pas, no? A, no, de moment, propietat. de moment tot continua obert, el que és evident que s'havia de donar una resposta ràpida al trasllat no? actual. Van trobar aquestes oficines al Palau Montagut, no? on ha estat també la comunitat de regants, i a partir d'aquí eh, el que nosaltres hem traslladat i també per l'altra banda així se mos ha fet arribar és que continuen eh, buscant no, un lloc de manera definitiva a, a la ciutat. Per tant, en aquesta línia eh, continuem treballant. I ara que parlava d'actuacions ràpides, també ha sigut molt ràpida l'actuació a les cases del carrer Costa de Capellans, a la plaça de l'Apsis de la Catedral, Se'n van cremar, se van cremar un dos immobles que van ser enderrocats. I ara havia aparegut una esquerda a un altre dels edificis i al final des de l'Ajuntament han optat per enderrocar-los ja directament, accelerant tots els plaços i els terminis. No? Sí, eh... la, la situació era aquesta. És a dir, allà teníem prevista aquesta actuació, no tan ràpid, perquè tenim moltes actuacions que s'estan tramitant en aquests moments la gent potser no ho veu perquè són tràmits no? que costen, però finalment pues, acaba visibilitzant-se en tot cas. Però allà certament vam tindre aquest incendi no? a una de les primeres cases. Això va provocar eh, que haguéssim de declarar no? la ruïna immediata, l'enderroc, un enderroc molt complicat perquè estem parlant no? de la plaça de l'Apsis, a tocar de la catedral, als peus no? del castell de la Suda. I ara eh, el que va passar és això, no? que les últimes dues cases o tres que quedaven eh, també es van veure afectades, no, per este underrock i han pogut fer, no, l'underrock total. La veritat és que l'espai, de moment, en tot el que es veu, és, eh, jo diria, espectacular, perquè en aquests moments, no, des de la plaça de l'absis es veu tot el que és la punta no, del castell de la Suda, i a la vegada, des de dalt, també es veu molt millor el que és la catedral i, sobretot, tots els arcs botants no, de la part de darrere de la taulada, una catedral que també vull dir que s'està eh, rehabilitant perquè els turistes puguen visitar aquells arcs botants i, per tant, en aquest espai, eh, de moment, eh, la idea que tenim és que pugui connectar no, el barri del Castell amb el barri de Sant Jaume, la ronda eh, del Castell que es diu, però en tot cas jo crec que hem guanyat una panoràmica que farà no, que se convertisca en una altra de les fotografies eh, segurament no, més boniques i importants de, a partir d'ara, no, de l'imaginari com a ciutat i sobretot dels turistes. No el voldria apretar, alcalde, però eh, jo el que he sentit és que no sé si l'Ajuntament té previst allí fer alguna cosa o no, Eh, vull dir, en a construcció, però la gent diu que ho deixen així perquè ara la vista és, és magnífica, no? Sí, hi havia abans eh, un avantprojecte no? per a fer habitatges, però clar, en aquests moments hem de repensar eh, tal, no?, i com en aquests moments eh, hasta este espai quedant i segurament eh, en esta línia anirem, però en tot cas hem de fer tots els passos. Eh? Primer acabar els enderrocs, després segurament no haurem de fer eh, totes les prospeccions des del punt de vista arqueològiques i llavors decidir no, exactament eh, com actuarem. Però sí que comparteixo no, la idea de que les vistes són espectaculars i que segurament no desaprofitar aquestes vistes que han aparegut ara no és eh, la, la millor idea, idea com estava abans abans previst. Uh -huh. Estem parlant del, del nucli antic, estem parlant de, del, del rovell de l'ou, eh? d'aquest immens patrimoni que té la ciutat. Justament, ara fa poc, el Departament de Drets Socials ha seleccionat el centre històric de Tortosa per al programa, programa Pilot Barris en Futur. Quines actuacions implicarà concretes aquest programa? Bé, això és una demanda que vam fer l'Ajuntament i que, per tant, estem molt contents que haguéssim sigut una de les 20 ciutats elegides de tot Catalunya per a poder entrar en este en aquest pla pilot. És un pla pilot que és com si diguéssim l'avançala de la futura llei de barris no, de Catalunya. Eh, ja fa 20 anys, Tortosa, vam estar no, dins de la primera llei de barris de l'època del president Maragall. Ara el Parlament de Catalunya es va aprovar una nova llei de barris i dins d'aquesta llei de barris una de les qüestions no, que se si li dona importància és que hi hagi tot un treball comunitari, és a dir, en la gent que viu en aquests barris que es pugui decidir de manera col·lectiva eh, quines són les accions no, de millora a desenvolupar abans d'aplicar directament no, la llei de barris. I això és precisament el projecte Barris en futur i és on Tortosa hem entrat no, com una d'aquestes ciutats catalanes, d'aquestes 20 ciutats entre tot el que és la ciutat històrica, això vol dir el rastre, vol dir Remolins, vol dir el centre nucli vol dir Santa Clara, per tant, tot el que seria no? l'antic closa murallat, i ara el que farem eh, precisament serà treballar de manera conjunta en totes les persones que viuen en aquests barris, entitats, associacions, veïns, diferents col·lectius, quines són aquelles mesures, no? aquell projecte a desenvolupar per a quan arribi la llei de barris a eh, tirar-ho endavant. Per tant, no li puc dir el eh, que farem perquè precisament el projecte eh, que ens ha demanat la Generalitat i ens ha seleccionat és per a que ho decidiguéssim de manera comunitària eh, tots aquests barris, perquè moltes vegades s'acaben fent coses que no tenen res a veure no? en la realitat qualitat en el que la gent vol. Però en tot cas sí que el que li puc dir és que la idea, evidentment, és que vagin la millora dels equipaments, no? que vagin la millora de l'habitatge, de la rehabilitació, que vagin la millora de l'educació, per tant, eh, que també estigui molt vinculat no? a, a la necessitat d'aquests barris. I també un altre element molt important és que la gent eh, se senti identificada no?, en aquesta ciutat històrica, per tant, que se recupere l'orgull de pertànyer no?, als diferents barris que formen part d'aquesta no?, ciutat històrica que tenim de més de 2.000 anys de història i que, per tant, aquest orgull sigui per als 8.000 habitants que viuen allà, que és un 20% de la població, però que a la vegada també sigui per al conjunt de tota la ciutat. Estem fora de temps, alcalde, però no resistixo a aprofitar l'oportunitat que avui està als nostres petors per parlar d'un nom concret, d'un nom i cognoms, el senyor Jordi Príncep, que va guanyar el concurs, la licitació que es va fer per tal de dirigir la Festa del Renaixement i la, també les festes de la Cinta. Quina serà la funció, quina serà la missió del senyor Príncep? Bé, la missió era el que el concurs deia, és a dir, necessitàvem no, una direcció de la festa i de les festes, perquè tota aquesta àrea que és molt important a l'Ajuntament, per eh, tot el que genera, tant des del punt de vista econòmic com també d'impuls no, a la ciutat, pensé vostè no, que tant les festes de la Cinta com les festes de l'Eneixement són segurament més enllà d'Expo Ebre, els moments en què visita molta més gent la ciutat, eh, necessitava no, eh, tindre més múscul, perquè quan va arribar el nou govern ens pues, vam trobar que al departament de festes de la nostra ciutat hi havia només una persona. Per tant, era un departament unipersonal. Eh, hi havia altres fórmules no?, que l'anterior govern treballava, però en aquest cas nosaltres el que hem volgut és ser molt transparents, traure a concurs que es pogués presentar no?, qui volgués. Finalment només s'ha presentat eh, una empresa. La veritat és que ens hauria agradat que se n'haguessin pogut presentar més. Eh, Jordi Príncep, en aquest cas, també és una persona no?, d'un reconegut prestigi en el món no?, de la cultura a les nostres terres, però també a nivell de Catalunya. I l'objectiu, bàsicament, és dotar de més musculària i també impulsar no, millores eh, en les festes a la nostra ciutat, incorporant eh, elements no, eh, d'innovació i, a la vegada, també segurament recuperant coses que fa anys o històricament s'havien fet i que posarem en valor. Mm. Per tant, en aquesta línia, eh, és millorar les festes, dotar de més musculària i, per tant, generar per tant, una nova etapa. Senyor Jordi Jordà, alcalde de Tortosa, li agraïm que hagi fet un parèntesi dintre de la seva agenda per atendre els platós, les càmeres, vaja, de Canal Terres de l'Ebre. Moltíssimes gràcies, molta sort i molts d'encels. Moltes gràcies, bon dia. I a tots vostès, com cada dia, només ens resta, com sempre, agrair-los l'atenció que ens han dispensat i recordar-los que tornarem demà amb una nova entrevista aquí, a Canal Terres de l'Ebre.